Doncs ha estat una sorpresa absoluta. Sí que esperàvem, i sobretot els últims dies ho intuïem, que podríem treure una bona representació, però en cap cas treure aquest resultat no tan clar i aquests 10 regidors, en cap cas ens ho podíem imaginar això. Doncs jo crec que al final, no, el fet de ser un projecte 100% municipal, que no tingués cap dependència amb despatxos de Madrid ni Barcelona, que fos un projecte plural, obert, ciutadà, jo crec que això al final doncs, ha fet que molta gent s'apropés al projecte. I aquest moment està tot obert, no, no descartem ni governar en minoria ni fer un pacte doncs, amb les forces polítiques. Sí, el Un pacte PSC amb el és PSC, no? descartable. Republicana és l'opció que hi ha, perquè l'altra és la dreta i és evident que amb Ciutadans, més enllà de la necessitat de que sí que amb pactes puntuals, amb grans consensos de ciutat, Ciutadans també hauran de ser, però per governar junts sí que és una línia vermella, per tant haurem de parlar amb la resta de forces. Em consta que públicament no ho van fer, van felicitar els guanyadors, però Alfredo Vega no m'ha felicitat.